Doncs ara farem el tutorial per aprendre la cançó Rodones són. Hauríem de començar així millor, amb la lletra que diu així. Rodones són ben transparents. Ho dic jo? Rodones són ben transparents. I ara vosaltres. Ho diem junts? Vinga. Rodones són ben transparents. I si ho cantem direm així. Rodones són ben transparents. I ara direm bombolles de sabó. Un altre cop. Bombolles de sabó. Ara vosaltres. Diem junts? Bombolles de sabó. I amb la música diria així. Bombolles de sabó. Cantem junts? Bombolles de sabó. Un altre cop. Bombolles de sabó. Ajuntem els dos trossets i diu així. Començo jo. Rodones són ben transparents. Bombolles de sabó. Ho fem junts? Amb les mans aquí dalt, fem la bombolla. Els dits així, que no es veu gaire. Vinga. Rodones són ben transparents. Bombolles de sabó. I ara repetirà el mateix, però en comptes de fer bombolles de sabó i tornar a pujar al mateix lloc. Bum, bo, igual quan comencem, igual que acabem. Bombolles de sabó, no, una miqueta més avall. Bombolles de sabó. Doncs ara farem sabó cap avall, així, d'aquesta manera. Bombolles de sabó. Fem aquest segon final, primer l'Elisabet. Bombolles de sabó. Ara junts. Bombolles de sabó. Doncs fem aquesta segona repetició amb aquest final diferent. Vinga, com a segona, Rodones són ben transparents. Bombolles de sabó. Cap avall. Fem les dues seguides i molta atenció de fer bé els finals. Som-hi. Rodones són ben transparents. Bombolles de sabó. Bombolles són ben transparents. Bombolles de sabó. Fixeu-vos en una cosa. El primer cop que ho fem les mans en l'aire. Per tant, pensem, quan estem amb les mans a dalt, és quan la veu ha d'anar cap a dalt per acabar. I després anirem baixant per la bombolla i quan les mans estan avall, la veu també haurà d'anar cap avall. Provem amb el moviment i així ens ho tenim tot lligat. Vinga, som-hi. Rodones són ben transparents. Bombolles de sabó. Rodones són ben transparents. Bombolles de sabó. Ara cap avall. Molt bé. I ara què direm d'aquestes bombolles? Què fan aquestes bombolles? Doncs floten dolçament. Repetim. Floten dolçament. I amb la música diríem floten dolçament. Anirem fent així amb les mans, com si les féssim flotar nosaltres, Les tréssim cap amunt. Floten dolçament. I ara direm ballen amb el vent. Ballen amb el vent. Ara vosaltres, a veure. Ara jo i vosaltres junts. Ballen amb el vent. I amb la música seria ballen
Cantem això una altra vegada. Ballen amb el vent. Ajuntem aquests trossets. Floten dolçament. Ballen amb el vent. I ara seguirem dient. Fàcil és fer-les. Fàcil és fer-les. Ho dieu vosaltres? Diem-ho junts. Fàcil és fer-les. I amb la música? Fàcil és fer-les. I aquí pararem els peus i farem així. Fàcil és fer-les. I aquí estarem quiets, Tornem a fer. Fàcil és fer-les. I després direm. Només et cal bufar. Només et cal bufar. I ho farem amb l'altra mà, així. I amb la música. Només et cal bufar. Repetim aquest tros. Espera que m'he deixat una cosa. Només et cal bufar. Exacte, Amb el bufar fem com si ho féssim, però hem de cantar. Bufar. Per tant, si juntem aquests dos trossets, direm fàcil és fer-les. Només et cal bufar. L'altra mà la posem aquí així a la cintura, Fem així, aquesta aquí, sí? Fàcil és fer-les. Només et cal bufar. Fem tota aquesta segona part de la cançó. El floten dolçament i farem així amb les mans. Recordeu, vinga. Floten dolçament. Ballen amb el vent. Fàcil és fer-les. Només et cal bufar. Fàcil és fer-les. Només et cal bufar. Ja tornaríem a fer. Rodones són ben transparents, bombolles de sabó. Rodones són ben transparents, bombolles de sabó. Cap avall. D'acord, vinga. Espero que la feu molt bé. Adeu!